Des del 2016 hem posat ordre a les finances de la Generalitat, apostant per dimensionar els ingressos propis mitjançant una fiscalitat verda i de progrés, però també per gestionar amb rigor i austeritat republicana. I els resultats són més que evidents. Els pressupostos de l'any 2023, els més expansius de la història, recuperaven la despesa i la inversió del 2010, però sense recuperar el dèficit del 2010. Avui, i seguint aquesta voluntat d'endreça, ens arriba una nova proposta legislativa, que no per menor no deixa de ser cabdal. El projecte de llei del llibre primer del Codi de Finances desplega la nostra competència exclusiva per ordenar i regular les finances de la Generalitat de Catalunya. Uns principis que reflecteixen una governança republicana que entén el patrimoni públic com un patrimoni comú, que ha de servir per garantir el servei públic i el bé comú. Parlem de sostenibilitat financera, transparència, eficiència en l'assignació i la gestió, responsabilitat i orientació als objectius i als resultats. És que tot sovint, i aquí a Catalunya ho hem viscut, la fama de determinada dreta com a bons gestors no resisteix més enllà de la publicitat que li fa determinat establishment. Al contrari, tot sovint és l'esquerra la que fa la feina d'endreçar la casa i la dreta qui mal guanya la feina feta i que, a més, s'escuda en retallades per encara més les desigualtats en els serveis públics en aquelles persones que són l'única xarxa de garantia.